Bé, un altre any, vos vull desitjar a tot el poble de Capdepera, els molts anys, que tingueu una bona entrada de 2013 i desig que pugueu estar tots feliços amb les vostres famílies i que en aquests moments d'incertesa pues, tingueu el plaer d'estar amb la vostra família i que tingueu tot salut. Vos desig a tot el poble i als lectors de Cap Vermell una bona entrada d'any 2013.